L'Ajuntament de Bigues i Riells del Fai ha acabat el primer tram de les obres d'urbanització de l'Avinguda de Santa Eulàlia. A partir d'ara ja es pot circular pel nou tram entre el carrer del Galzeran i el carrer del Romaní. Quilòmetre i 100 metres de l'Avinguda de Santa Eulàlia s'ha acabat la primera fase, que també era la fase més complicada, perquè era aquella que havien de canalitzar o que havien de tancar totes les canalitzacions. Amb l'actuació s'han guanyat dos carrils de circulació, zones d'aparcament i un camí de vianants, que un cop acabat el segon tram enllaçarà el passeig existent en el terme de Santa Eulàlia de Ronçana amb el camí fluvial del Tenes. Aquest nou passeig oferirà una connexió a peu entre els dos municipis. A més, es repararà el carrer del Boix, que ha patit un augment de trànsit els darrers mesos arran del desviament de vehicles. Sí, hem vist que durant les obres aquest increment que havien fet en els carrers paral·lels havia deixat molt malmès el paviment, i llavors el que sí que ja vam pactar en el seu moment és que es faria aquesta actuació per millorar, i fem un tram també bastant gran, però que, bueno, que el que fem és arreglar aquell tros que ha quedat sobretot més afectat per la intensitat de pas de vehicles que ha tingut. A partir del 9 de gener, l'obra entrarà en la seva segona fase, quan es refaran les superfícies pavimentades de l'Avinguda de Santa Eulàlia. S'introduiran noves solucions de transport, d'accessibilitat i d'estacionament i es milloraran les instal·lacions al llarg del vial. Les obres han tingut un preu de 850.000 euros i es preveu que el termini total d'execució sigui de 9 mesos.